Xavier, ens podries fer una valoració de com ha anat la jornada, el dia, el que heu fet al matí, com ha anat aquesta tarda? No, el matí ha estat normal, o sigui, hem agafat un transport públic, el tren estava ple, no hem pogut seure, no ens han donat el seient que ens tocava pel bitllet que havíem pagat, o sigui, estem en un país en el que estem, amb una falta d'infraestructures, amb una falta absoluta de transport públic. Ha començat normal, ha seguit normal, ens hem trobat tota una sèrie de gent amb unes jornades de formació municipal, hem estat preparant les eleccions municipals, són cabdals per aquest país, que els ajuntaments tinguin gent independentista, gent amb ganes de reformar la classe política d'aquest país. I ara a la tarda ha sigut fantàstic trobar la plaça de Sant Jaume plena de gent, cosa que hauria de ser normal i que desitjaríem que deixés de ser normal perquè fóssim un país independent i deixéssim de ser independentistes. I què trobes tu que ens aportaria el fet de que finalment poguéssim declarar-nos, proclamar-nos independents per la nostra ciutat, per Tarragona? Bé, per Tarragona, d'entrada seríem la capital cultural, la capital patrimonial de l'Estat de Catalunya, d'entrada. A banda, no caldria acomiadar gent perquè ens faltessin recursos als mitjans sanitaris de la nostra ciutat. No caldria que els tarragonins i tarragonines tinguessin que doblar les seves llistes d'espera, com ara es veu que farem, perquè resulta que no ens podem endeutar i anem a demanar diners a qui ens deu diners. És una cosa de tot absurda. Per la ciutat de Tarragona seria important perquè hi hauria una injecció econòmica important, però també seria important perquè amb aquesta declaració, amb aquest nou estat que volem crear des de Solidaritat per la Independència, reformaríem la classe política. No tindríem una classe política que es permet el luxe de dir fem un pàrquing del Jaume I nou i llancem 25 milions a la brossa. Ho sento, no ho admetem, no ho admeto com a ciutadà de Tarragona. Vull que els regidors que vam aprovar el pàrquing Jaume I paguin els 25 milions d'euros, que els paguin ells, perquè es van equivocar, i ara els tarragonins no tenim per què pagar. Això ens portaria a la declaració d'independència. Regeneració democràtica, una nova manera de fer política i ser la capital cultural d'aquest nou estat, d'aquesta nova república catalana, que també, a veure si proclamem el dijous que ve, dins de 2 setmanes, el 14 d'abril. Molt bé, moltes gràcies. Per ser totes.